Doncs el que comentava és això. L'idea és, per un costat, fer aquest pont de cultures entre Catalunya i la resta del món, no? Per saber que esteu a molts llocs, i aquesta connexió de poder celebrar tots junts la Castanyada. I, per altra banda, ens hem sumat de seguida per una cosa molt clara. Des de la delegació de Mèxic estem molt sumats a la cultura catalana i a la música, al teatre, no? I sabem que són moments complicats. Ja vam fer fa uns mesos la celebració d'un teatre virtual, no? Amb l'espectacle de Mexicates, i en aquest cas, amb la proposta d'en Joan, ens vam poder sumar per seguir col·laborant i seguir ajudant els artistes en aquests moments complicats. I crec que si podem fer el match entre ajudar un sector complicat, que és el de la cultura, que cada cop són dels primers que es veuen els impediments a poder treballar, i per altra banda apostar i fer de pont entre els catalans que estan a Catalunya i els que estan a altres llocs del món, doncs una mica aquesta idea de participar. La veritat és que estem molt contents, esperem que pugueu disfrutar moltíssim de l'espectacle. Hi ha una sorpresa al final, em sembla que en Joan ja us l'explicarà. Jo no avanço res més, només dic que hi ha sorpresa i per tant, espero que gaudiu, que això es veurà ara i jo crec que, si no m'equivoco, Joan, quedarà també a les xarxes socials per poder-se veure més endavant. Per tant, disfruteu-lo avui i compartiu perquè altra gent el pugui disfrutar. I moltíssimes gràcies per participar i una forta abraçada des de la delegació de Catalunya a Mèxic. Buenas tardes, buenos días, donde estén, no sé dónde están, pero en cualquier caso, saludos. Mi nombre es Joan, soy el coordinador del Casal Catalán de la península de Yucatán y hace unos meses Indira nos compartió su deseo de poder venir a México y compartir su música y un proyecto muy interesante. Ahora Indira nos podrá contar, si quiere, así de forma breve, por qué este interés en México y luego les iremos contando cómo fue el desarrollo de la actividad. Indira. Hola a todos. Hola. Y a todas. Nos hace mucha ilusión estar aquí con vosotros, que bueno, esto de estas nuevas tecnologías lo que hacen es que, bueno, pues nos podemos acercar más, ¿no? Un poquito unos a otros. Y todo esto pues surgió porque en principio teníamos que ir a México a dar unos conciertos. No ha podido ser por todo lo que está pasando. Y bueno, esperemos que el año que viene podamos ir, pero mientras tanto, al menos, pues esto es una fórmula de poder pues estar juntos y gracias a Joan porque ha puesto pues muchísimo cariño y mucho corazón en todo este trabajo, porque es que si no hubiera sido por él no hubiéramos podido. Él ha confiado en este proyecto siempre y también es verdad que la Delegación de Cultura de la Generalitat en México pues también pues, ha confiado muchísimo. Y bueno, y aquí tengo a Antoni Mas, pianista, que es un pedazo de artista. A mi otro ladito... ¿Y Antoni no dijo nada? Antoni. Yo ya tocaré, pero soy más de tocar que de hablar. No, hablar muy bien, pero ahora es tímido. Y vale. Aquí tengo a Mauri, que es, bueno, un pedazo guitarrista que bueno... Es que yo, si el Antoni no habla, yo no quiero hablar. Ah, mira. Yo no hablo, ya no hablo. Bueno, más. pues si quieren, hablo yo y ya está. No, la cosa es esta, de que sí, la intención era y sigue siendo que la actividad se haga aquí en México, se hará cuando sea posible, pero ahora pues no queríamos perder la oportunidad de intentar experimentar con estos lenguajes audiovisuales, digitales, y la verdad és que surgió esta idea de hacer este concert. I el concert, pensant, bàsicament, l'objectiu era destacar aquesta Catalunya exterior que està conformada per més de 300.000 persones actualment, més les persones que en el seu moment, doncs, filles de l'exili, etc., doncs, encara engreixen més aquest número. La Cataluña exterior, para los que no conocen esta realidad, pues como cualquier país, como cualquier territorio, pues tiene muchas personas que viven fuera por muchos motivos, por motivos profesionales, personales, históricos, etcétera.
Y lo que queremos con este concierto es dar atención a este fenómeno de la Cataluña exterior, pero en realidad es para hablar del hecho de movernos, de migrar, de las huellas, de qué historias dejan estas huellas. Desde el Casal de Mérida y en general desde otros casals, difundimos la cultura catalana, pero sobre todo pretendemos hablar de cultura humana en general a través del prisma catalán, pero en general hablamos de la cultura que nos une como seres humanos. Y hoy es una ocasión pues, para hacer esto. El concierto dura 40 minutos. Como les comenté, está organizado por el Casal, la delegación del gobierno en México y por Radio Rap. En estos momentos estamos también en directo en la Radio América Barcelona, que es una emisora que está en Barcelona, que está dedicada a los catalanes que estamos en América Latina, sobre todo, pero también en Norteamérica. Entonces, que sepan que existe esta radio, la pueden consultar, luego les paso en el chat el link de la radio y pues van a ver que es muy interesante. El concierto, como les comentaba, dura 40 minutos, unos 44 minutos, y fue grabado en la sala Miquel Martí i Pol de la Fundació Balbi de Girona. Val? Han col·laborat en aquesta experiència la televisió de Girona, que van registrar el concert. Per tant, aquest concert és doble. Tiene una parte grabada, que es la que se grabó el día 1 de octubre, que para mucha gente es una fecha importante, y hay una segunda parte, que es la segunda parte que cierra la actividad de hoy, que es una sorpresa y es este contacto con los músicos una vez hayamos visto. Nada, que los abrazo a todos desde la distancia, pero que un abrazo muy sincero y con mucha luz y mucho cariño. Que estén bien, que todos estén bien. Muchas gracias, Indira. Les recomiendo, yo al menos así lo hice cuando recibí el link, me preparé para escuchar el concierto, ¿no? Entonces me puse mi vaso de agua, puse las cortinas un poco así con menos luz. Entonces cada quien es un momento sobre todo para hacer esta introspección que es tan necesaria en estos momentos, ¿sí? Ahora mismo no hay COVID, no hay pandemia, no hay depresiones, no hay tristeza, ¿sí? Solo hay música, oídos y un espacio para ustedes mismas, ustedes mismos, ¿sí? Es momento de que disfrutemos también, de que no estemos preocupados todo el día por lo que está pasando y esto es un homenaje a las personas que estamos fuera, que vivimos fuera en general, seamos de donde seamos y sobre todo es un homenaje a estas casi 60 personas que estamos conectados ahora mismo para nosotros mismos, para nuestro interior. Esta música espero que sea un bálsamo para estos corazones que es posible que en estos momentos estén un poco quizás tristes o un poco preocupados. Entonces, pues ahí va, les comparto el link y espero que les guste mucho el concierto. Des de la sala Balbi de Girona tenim el goig de presentar-vos aquesta audició que va dedicada a totes les persones que ens seguiu habitualment, però també a totes les catalanes i els catalans que viviu lluny de Catalunya. Penseu que són més de 300.000 persones les que viuen lluny de casa nostra en països diferents i per motius molt diversos. Dedicat aquest concert també a tota la comunitat catalana que viu a Llatinoamèrica i que a la província de Girona hi té uns vincles històrics tan especials. Dedicat també a tots els casals catalans que treballen amb força, amb determinació, amb il·lusió i amb motivació per potenciar la nostra llengua, cultura i tradició catalanes. Dedicat a tots vosaltres. Sentirem en aquesta audició la veu lírica de la soprano Indira Ferrer. Sentirem també la música magistral d'Antoni Mas al piano i també de Mauri Campos a la guitarra. I farem una repassada per diferents gèneres que passen des de l'havanera fins a la sardana i passant també per temes tan emblemàtics com País Petit de Lluís Llach.
Aquest concert, que es titula Pensant en tu, està coorganitzat per la Delegació de la Generalitat de Catalunya a Mèxic, per al Casal Català de la Península de Yucatán i també per Televisió de Girona. És la primera vegada que es fa aquesta col·laboració, però esperem que sigui la primera de moltes més. Que la música esdevingui un vehicle per unir territoris d'aquí i d'allà. Que la música esdevingui una eina viva per donar força a les històries individuals i col·lectives de la Catalunya externa. Gaudiu d'aquest concert de castanyada que, en definitiva, el que vol és unir fronteres.
No sé si són paraules o si és música aquest son. Música és quan em parles. Per mi no hi ha millor cançó. Sembla que no hi posis malícia, però és tan dolç el teu parlar. Per mi és igual que una carícia, no faig res més sinó escoltar. Són les teves paraules que aquesta música va fer. No sé ni de què em parles, però és igual. Tu vestit, tu ves parlant que el teu murmuri acaricia els meus sentits i fa que el món i el temps s'aturi, però no em preguntis què m'has dit. D'aire són les paraules i m'és igual si res no entén. Música és quan em parles. Música és quan em parles. Que em va embruixant i em va d'aire són les paraules i m'és igual si res no entén. Música és quan em parles. Música és quan em parles. Que em va embruixant i em va prenent.
su estrella mi faro de amor. Tú sabes que pronto he de morir. Baja y dime si me quieres un poco, porque yo no puedo sin su amor vivir. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val. És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que des de dalt un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de ser massa grans, tenen por de sentir-se sols i és així. És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que sempre cap dintre del cor, si és que la vida et porta lluny d'aquí. I ens fem contrabandistes mentre no ens descobreixin detectors pels secrets del cor. I és així, és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré
quan el sol se'n va dormir. Mai no està prou segur d'haver-lo vist. Pensant en tu, qualsevol dia gris pot ser de mil colors. Pensant en tu, pensant en tu, qualsevol dia trist puc ser quasi feliç. Pensant en tu, que em vas donar com el món a la mà. Només faig que pensar en tu, en ningú. Demano a Déu que em vingui a buscar, si és que no et vol tornar al meu costat. No sé ni quan, ni com, ni on serà, però sé que em trobarà pensant en tu. Somiant en tu, se'm fa curta la nit, presa del dolç neguit, somiant en tu. Somiant en tu, ja no vull despertar per poder continuar somiant en tu, que em vas donar com el món a la mà. Només faig que pensar en tu, en ningú. Demano a Déu que em vingui a buscar, si és que no et vol tornar al meu costat. No sé ni quan, ni com, ni on serà, però sé que em trobarà pensant en tu. No sé ni com, ni quan, ni on serà, però sé que em
des del port bo al mitjorn amarat porta el seu elixir de perfumí de tonades que són gotes d'un perfum fi a la vila del peix fregit. S'hi fan pins que besen l'aigua, el sol neix del seu sospir i la lluna de la plata. Esclava el cor del qui marxa.
fantasia, tu em dibuixes l'amor. Cor-me envoltada d'un somriure i un pinzell de per riure, tu em dibuixes el cor. Carme, vull ser allí on hi pintes. Carme, el teu nom de color. Carme, amb colors d'alegria i un xic de fantasia. Jo et dibuixo un dolça vila de Cadaqués, de la costa catalana, la primera que veu el dia quan neix, amb airet de tramuntana, mar blau i cel serè com ull de peix. Dolça vila de Cadaqués, de la costa catalana, la primera que veu el dia quan neix, amb airet de tramuntana, mar blau i cel serè com ull de peix. La mar tan calma a port lligat es torna brava al penya-segat. Rumors de cales del redós on les gavines fan niu d'amor. Per damunt de la mesina ja despunta el sol ixent, s'emmirallen les onades i omple el mar d'estels d'argent. Vols venir, nina, amb la barqueta que tan sols bufa tramuntaneta, i vull cantar-te, gentil donzella, a cau d'orella, cançons d'amor. Cadaqués t'estimi i sempre t'estimaré per les teves cases blanques, les ribes i els vells carrers, parets seques i oliveres, canets de vell Cadaqués.
codines fan niu d'amor. Per damunt de la masina ja despunta el sol ixent, s'emmirallen les onades i omple el mar d'estels d'argent. Vols venir, nina, amb la barqueta que tan sols bufa tramuntaneta, i vull cantar-te, gentil donzella, a cau d'orella, cançons d'amor, que d'aquest estimi i sempre t'estimaré per les teves cases blanques, les ribes i els vells carrers, parets seques i oliveres, canets de les sardanes airoses pugen al cel i tothom sent l'ànima dolça de mel. Fins la ballen quan ve la nit i als genolls de l'amor salta el petit. Per planúries i serres escampa el vent de la copla les notes alegrement, i fins l'una s'hi acosta que lluny la sent. Les sardanes airoses pugen al cel i tothom sent l'ànima dolça de mel. Fins la ballen quan ve la nit i als genolls de l'amor salta el petit. Per planúries i serres escampa el vent de la copla les notes alegrement, i fins l'una s'hi acosta que lluny la sent. En un coll de muntanyes hi ha monestir, de puntetes les monges van al jardí. Dues monges a l'ombra, les mans emprès, ja se n'hi ajunten d'altres i altres després. Les de més lluny s'hi acosten, tothom ja hi és. Ballen totes porugues ben dolçament, enrogides de galtes mig somrient, i ses peus en la terra ni mans del cel, rondinant la madessa ja se n'hi va. Senti-me lagrimeja, no sap renyar que ella també n'és filla de l'Empordà. La lluna que s'aixeca, les monges veu per damunt de la tàpia, la cara treu i els hi diu bondadosa:
les monges a l'ombra, les mans han pres. Ja se n'hi ajunten d'altres i altres després. Les de més lluny s'hi acosten, tothom ja hi és. Ballen totes borugues, fent dolçament, enrogides de galtes, mig somrient, i ses peus a la terra animats al cel, rondinant la madessa ja se li va, senti a prop, llagrimija, no sap renyar, que ella també n'és filla de l'Empordà. La lluna que s'aixeca, les monges veu, pel damunt de la tàpia, la cara treu i el xedeu bondadosa. Balleu, Fantàstic, Indira. Fantàstic. Que bonic! Moltes gràcies. Com et sents? Com te sientes? Tu, Indira. Jenny! No sé, es que... Dios mío. Muchas cosas, ¿no? Sí, es que es como muchos sentimientos a la vez y que bueno, mucha emoción, no hay palabras. Tan lejos y tan cerca, tan Sí, cerca. sí. Bueno, estamos regresando todos de un lugar muy bonito al que nos has transportado con tu voz y Antoni con el piano y Mauri con la guitarra. Yo no quiero hablar, pero sí quisiera, si alguien quiere aportar alguna cosa, alguna sensación que haya tenido, algún recuerdo, és benvingut. I mira, jo vull dir que aquella cançó de la que borda el mocador i quan és a vora voreta la mar me la cantaven a mi quan jo era molt petita, la meva tieta, i la lletra em faltava un tros que no recordava i avui m'ha vingut bé per posar, diguem, saber-lo cantar. Hola, Mercè. Molt bé. I és que agraeixo la Indira que m'ha portat aquest tros que em mancava a mi. Que bonic. Que maco. Que bonic. Molt maco, veritat que sí. A nosaltres ens fa molta il·lusió poder tocar una miqueta la fibra sensible i aquesta cançó del Mariner, la veritat és que es canta arreu i et transporta una mica aquesta... Ja ho crec que sí. És maquíssima, maquíssima. Sí. Gràcies, Lídia. Sí, gràcies. Indira. Gràcies a tu, Indira. Joan! Indira, ha estat un plaer tornar-vos a veure i a sentir tan a prop i tan lluny, més a prop que els altres, però ha sigut molt maco compartir amb tanta gent de tan lluny. Mauri, no tengo el gusto de conocerte, pero felicidades. Muchas gracias. Y Antoni no me han sorprendido. Gràcies. Que bonic tenir-vos aquí. M'heu anat enviant missatges, Ara no sé si sou, però jo os saludo a todos, porque sé que estáis aquí. No os veo, pero que estamos conectadísimos y que podéis preguntar y decir cosas. Sí, podéis comentar, pueden aportar lo que ustedes quieran. Esto es micrófono abierto. Imagínense que estamos en un teatro y es una tarde bohemia o una mañana bohemia y ahora ya sí no hay límites. Podemos cantar, gritar, aportar lo que
lo que sea. Claro. Seguro que hay sensaciones o algún comentario. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Elena. Sí, moltes gràcies al Casal de la península de Yucatán i moltes gràcies a aquests músics de tant valor que han donat tota la emoció i molt belles cançons, molt belles cançons. Tinc anotat, per exemple, País Petit, m'agrada molt. Colors, pensant en tu, quants sentiments. Moltes, però moltes gràcies i que aquesta activitat, aquesta iniciativa tingui continuació perquè dona unió a tots. Moltes, moltes gràcies. Felicitacions. Elena, gràcies per aquestes paraules i de veritat que és emocionant. Jo estic amb les llàgrimes als ulls i jo crec, bueno, no parlen, igual és que no parlen perquè parlo jo, és que estic molt emocionada. Bueno, igual No parla, em deia tu que no parla. Igual també estan molt emocionats ells, Indira. O sigui, pot ser que... No, deia que no parla l'Antoni i el Mauri. ells, vale. Quan era petita, escoltava en la casa meva Estrellita, en Alfred Kraus, una voz inigual, hermosa, molt bonica, i escoltar-te a tu ha sigut molt bo, m'ha agradat molt. Que maco, que maco. Bona guitarra, piano, tot. Tot, de 10. Moltes gràcies. Nosaltres estem molt contents també, molt contents. També volia comentar la tasca que els casals fan des de fa molts anys. Los casals catalans, el primero se fundó hace más de 180 años en Cuba, y son lugares, mis compañeros y mis compañeras que forman parte de casals también, pues seguro están de acuerdo conmigo, son pequeños centros de memoria, ¿no? Creo que es muy importante hacer hincapié sobre todo en estos momentos, en este patrimonio de las memorias y de las historias que emergen, ¿no? Y en los casals siempre hemos intentado que estas historias de movimiento, de huellas, de lo que sea, converjan y se expliquen y se compartan, ¿no? Y este concierto estoy seguro que para muchas personas les ha removido estos recuerdos, aquests records, y esta era la intención, ¿no? Que no olvidemos que los recuerdos son importantes. No sé si alguna persona més vol participar. Tenemos gente de Polonia, de Estados Unidos, de Caldes de Montbui, Maria Antònia. Jo volia amb la línia del que ja heu dit fins ara, felicitar-los els tres per les emocions que ens han transmès. Tant la soprano, vull dir, com els músics, tots tres ens han fet arribar moltes emocions i pell de gallina a l'escoltar El País Petit i pensant en tu. I les altres també, Cadaqués, vull dir, totes han sigut molt maques i la veritat és que saben transmetre i moltes felicitats i endavant. Que per molts anys els puguem anar escoltant i que puguem anar seguint fent activitats d'aquestes que venen del Casal Català. Felicitats. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Indira, és la meva mare. És que ho aneu a preguntar perquè de Caldes de Montbui i que jo crec que us assembleu. Sí, tothom ens ho diu. Sí. Enhorabona. Moltes felicitats, de veritat. Endavant. Gràcies. Doncs... Jo no em vull quedar fora, que sóc el pare. Aquest és el meu pare.
El pare també, i tant. Digues. Moltes gràcies pel concert i ara un petit secret del Joan. Aquesta cançó, aquesta sardana de les monges era la sardana preferida d'un besavi que ell no va conèixer, però que jo m'estimava molt, que també era de Torroella. I ja ho saps, la sardana preferida del teu besavi, per part de mare. Que xulo. Uf. Ara m'ho dius. També ha sigut un descobriment per mi. Aquests records que deia, doncs moltes gràcies. És que m'ha vingut al cap ara al sentir-la, perquè fa molt temps que no la sentia, aquesta sardana. Pues esto que dices es muy importante, lo digo en castellano para que se entiendan desde México. Hoy, entre hoy y el día 2 de noviembre, en todo el mundo, pero en México de forma muy especial, se festeja a los finados, ¿no? A las personas que ya no están entre nosotros. Entonces, bueno, pues igual esto del bisabuelo es un mensaje que llegó en estas fechas, ¿no? Todo el mes de noviembre es el mes de las almas y hoy también, el día 31 de octubre, que este concierto igual también llega hoy, que es el día también del eclipse de esta luna llena azul y es el día de los brujos también, ¿no? Los celtas festejaban Samhain, que era su fiesta del final de la cosecha y se preparaban para el invierno. Y para ellos hoy era un momento de inicio, era como el inicio del año, ¿no? No era el 31 de diciembre, sino que era hoy. Entonces, bueno, que el día de hoy nos sirva también pues, para hacer nous inicis, no? Nous inicis en aquest context que estem vivint. Tenim una sorpresa, Indira, oi que sí? Tenim. Sí. Tenim... Digues, Indira. Sí, tenim... Molt bé, doncs anem a la sorpresa, si vols.
Molt fort. És molt fort, això. Molt fort. Més jo que en aquests dies, el 22 d'octubre, he fet 70 anys fora de Catalunya. 70, Mireu què us dic, 70 anys. Em costa. Doncs Gràcies. ara hi sou aquí a Catalunya. Tots. Com? Ara sou tots a Catalunya en aquests moments. Ah, sí, ara sí. Ara sí. Ara sí. Bé que sí. Ha sigut una sorpresa molt maca, Que sapigueu que aquest link que us hem passat el podeu escoltar quan vulgueu. És un link que ja és vostre i el podeu, si en algun moment voleu recuperar el concert o el que sigui, hi podeu accedir quan vulgueu. També comentar que el que estem fent avui s'està gravant, s'està passant per també Ràdio Rap. Ara us passo el link aquí al xat i podeu també recuperar l'àudio complet quan vulgueu. Gràcies. No sé si algú té algun comentari. Veig moltes cares emocionades. Crec que potser la gent no pot parlar i crec que potser és moment, si vols, Indira, potser de continuar amb la segona sorpresa. Com ho veus? Jo, i tant. Sí? Tu estàs bé? Sí, no? Bueno, jo estic emocionada, el cor em va a mil, però estic bé. Si vols puc seguir parlant, que se't calmi una mica el cor, i ho puc fer, com vulguis. Veig els missatges, és bonic, I si vols, mira, jo, si voleu, abans de començar, puc llegir alguns missatges que han enviat des de tots els llocs que hem comentat. Tothom està molt content, gràcies, m'encantó. Es como tocar el cielo desde Veracruz. El Gerardo, que és un amic del casal, que sempre participa a les activitats. Gràcies, Gerardo. En fi, estan molt emocionats. Si vols, podem seguir amb la següent cançó, que ja serà com una espècie de cluenda, de cierre del concierto. Y al final, si alguien quiere comentar algo, pues ya será el momento.
escuchamos esta canción que seguro que también va a ser muy, muy emocionante. Sí, para comer y así, para comer. ¿Cómo estás? Ah, ¿le quieres traer? Sí. Sí, lo puse. Ah, sí. Pues es que están hablando. Sí, hombre. Bueno, no hacen falta más palabras. Comentarles que este concierto ha sido complejo porque los músicos están en Planán, el control está en Yucatán de parte de una persona que no controla mucho el tema técnico y finalmente yo creo que
hemos logrado el objetivo y el sueño que llevamos varios días, varias semanas alimentando. Ahora les dejo con Indira, de mi parte, a agrair a totes les persones que us heu apuntat al concert, que estigueu pendents de les activitats que fem al casal, que sempre pretenen fer aquests ponts, y un mensaje en castellano para que lo entiendan todos y todas. Estamos viviendo un momento grave, fuerte, pero saldremos de esta como hemos salido de otras cosas peores aún. Y la cultura va a ser el vehículo que nos permitirá superar cualquier problema. Un mundo nuevo está naciendo, a pesar de que no lo veamos, pero ahí está emergiendo y solo hace falta esperar y estar con una buena energía para darle un buen recibimiento. Por mi parte, muchas gracias y les dejo con Indira. No sé si quieres decir algo, Indira. Bueno, yo solamente lo que quiero decir es que, bueno, que ahora ha sido virtual, pero que en cuanto podamos, pues que... Será de verdad. Que será de verdad. Será en México y será seguro el próximo año. Sí, seguro. Todo esto pasará y ahora más que nunca tenemos que estar unidos y fuertes y tirar para adelante. Molt bé, doncs si ningú vol dir res més, obrim uns segons la participació per si algú vol comentar i si no és així, doncs ho deixarem així, molt bon cap de setmana. No sé si algú vol dir alguna cosa. Pues jo, moltes felicitats. Jo no parlo molt bé el català, però moltes felicitats. La meva mare era catalana. Gràcies, Joana. Moltes gràcies, sí. Muchísimas gracias. Sí, gràcies a tots, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies als músics i al Joan, que ha fet tot això possible, també, amb Pues tot el sí, seu la equip. Moltes felicitats. Molt bé. Gràcies. Joan, des de Madrid, moltes gràcies a tu, al teu casal, a la Indira i als seus músics. Preciós tot i hem d'estar molt en contacte. Perquè enyorem molt la terra, enyorem molt la nostra cultura i hem d'estar com fent pinya a més no poder. Moltes gràcies a tots i me n'alegro molt de veure-us a tots, de tot el món. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A tots els casals que heu format part des d'Alemanya, des de Polònia, des d'Argentina, des de Mèxic, des d'Equador i des dels altres països, des de Londres també, el Jordi, el Nil, en fi, des d'estigueu on estigueu, moltíssimes gràcies i a ser feliços. Ha sigut maquíssim, maquíssim. Un Igualment. èxit. Moltes gràcies, Una abraçada ben forta. Moltes Adéu, gràcies. adéu. Adéu a tots. Adéu, moltes gràcies. Bona resta d'any. Bona resta d'any. Tens raó. Igualment. Sí. Sí. S'ho vaig fer, I a la Maria Antònia, per aquí. Sí. Sí. Sí.